Molt bona tarda de nou, Comissions Digitals de Centre. Felip Cedeño. Què tal? Com anem? Contenta de que tornis a ser aquí amb nosaltres, que a les últimes xarxes no hi eres. No hi I era, molt contenta de que siguis aquí un altre cop. Jo també. I és l'última, eh? I és l'última. Bueno, de Sí, la això, temporada abans de vacances. Sí, ho hem comentat a l'anterior i ja està. Aquesta és l'última i això vol dir que comencem a veure la llum al final del túnel, tots plegats. Vale, doncs vinga, comencem. Avui... Espera, que no m'està... Perdoneu un segonet. A veure... Ara sí. Ok. Vale. Què són els continguts que treballarem o que comentarem avui? Mireu, tenim els companys de l'equip de centres que ens vindran a fer una mica d'explicació i de resum i ens avançaran coses sobre aquestes mentories 4.0 lligades al Código Escuela 4.0. També vindran els companys del programa PCMAT per explicar una mica a tots aquells que no el conegueu què és aquest programa i quins són els resultats que estan obtenint. I després, amb en Felip, us explicarem una miqueta el recull de propostes educatives que ens sembla que us poden ser interessants. Sí, Felip? Sí. I útils i interessants. Això, esperem. Vale, doncs vinga, comencem amb les mentories 4.0. Tenim amb nosaltres l'Oriol Codina i el José Dieguez, que el que us deia, són companys de l'equip de centre, són els coordinadors o uns dels coordinadors d'aquestes mentories 4.0, que ens expliquen una miqueta com tenen el programa de mentories avui en dia i com quedarà el curs vinent. Endavant. Hola, molt bona tarda. Moltes gràcies, Maria, per la introducció. Som en José Dieguez i jo mateix, Oriol Codina, de l'àrea de tecnologia educativa i digitalització responsable, i us explicarem sobre el programa de mentories 4.0. En una primera part, us explicarem com estem duent a terme el programa, fins on hem arribat, i en una segona part us explicarem els reptes de futur i com continuarà la mentoria 4.0 l'any vinent. Bé, el programa de mentories 4.0, el camí neix del programa anterior, de les mentories digitals, ja que els mentors i mentores digitals van entrar als centres a donar suport en la transformació digital. I això ha facilitat que els mentors i mentores 4.0 puguin entrar ara als centres a ajudar a donar suport en el desplegament del pensament computacional, la programació i la robòtica, des d'una mirada alineada amb el currículum i competencial, afavorint els aprenentatges significatius i en situacions reals i properes per part de l'alumnat. Tot això sempre amb la finalitat de la millora de les competències digitals de l'alumnat per tal de que siguin capaços de resoldre reptes i problemes en contextos reals, utilitzant com a eina el pensament computacional, la programació i la robòtica. I com s'està duent a terme? Doncs seguint aquests objectius. Implementar activitats de pensament computacional a l'aula, adaptant-se a les diferents necessitats i casuístiques de cadascun dels centres educatius. Impulsar la formació del professorat per tal que siguin autònoms en l'ús d'aquestes eines i recursos de forma pedagògica. Promoure xarxa, detectant, compartint i promovent bones pràctiques. Donar suport en la seqüenciació i avaluació de la competència digital de l'alumnat per garantir una progressió coherent i, finalment, en l'actualització i seguiment de l'estratègia digital del centre, per exemple, sobretot, ara en la inclusió dels nous equipaments de robòtica i de fabricació digital. A continuació, us passem un vídeo en el qual podreu veure les actuacions que es duen a terme des de la mentoria 4.0 en els diferents centres educatius.
Molt bé. En aquest vídeo, com dèiem, hem vist les diferents actuacions que els mentors i mentores 4.0 estan duent a terme en els centres educatius. Però voldríem destacar la mirada universal que té el programa. Per què? Perquè estem atenent a totes les tipologies, les diferents tipologies de centres educatius. Escoles, centres ZER, institut d'escola, instituts, centres concertats. D'aquesta manera es vol fomentar una igualtat d'oportunitats independentment del context del centre, per tal de que puguin treballar en les seves aules el pensament computacional, la programació i la robòtica. En aquesta diapositiva podeu veure una visió global de l'acompanyament que els mentors i mentores 4.0 estan donant en els centres educatius. En una primera part, enfocat cap a la comissió digital, donant suport a l'hora de definir i organitzar el pensament computacional i la robòtica en el centre educatiu, tenint en compte que la comissió digital tingui representació en els diferents cicles, nivells del centre educatiu. Seguidament, també donant un suport als docents, ajudar a definir activitats i donar un suport directe a l'aula, amb l'alumnat. Seguidament, també es dona un suport pel que fa a la seqüenciació de les competències digitals i la seva avaluació. I també, com dèiem, al seguiment i actualització de l'estratègia digital de centre. També els mentors i mentores estan donant ajuda en la implementació dels diferents elements, en la posada en marxa i en la implementació i disseny d'activitats relacionades amb els elements que estan arribant relacionats amb la transferència per l'adquisició d'equipament de pensament computacional, programació i robòtica. I tot això promovent xarxa entre CRP, serveis educatius i centres educatius. I sempre, com dèiem, des d'una mirada universal i intentant-se adaptar a les diferents necessitats i casuístiques de cadascun dels centres educatius. Molt bé, els centres, ja sabeu que tenim una realitat diversa, variada. Els centres utilitzen una varietat gran de metodologies. Els docents tenen diferent nivell de maduresa digital, no? Per això mateix, com dèiem, els mentors intenten ajustar, adequar les seves actuacions a aquesta varietat que comentàvem ara, d'acord? I per això hi ha tota aquesta tipologia d'actuacions que duen a terme els mentors i mentores als centres. En una primera part, un primer bloc, són les reunions, en les quals es dona el suport a la vessant més estratègica, en la definició i organització del pensament computacional i en la documentació, en l'actualització i seguiment de l'ADC i la seqüenciació de la competència digital de l'alumnat. I el segon bloc serien els assessoraments. L'assessorament a l'aula per ajudar a definir activitats amb els docents, de pensament computacional i robòtica, suport directe a l'aula en les codocències i les píndoles formatives. Formacions breus per donar resposta a necessitats concretes que puguin tenir els docents. I tal com es veu en aquesta diapositiva, s'ha tingut sobretot força impacte en aquest segon bloc, que s'ha tingut força incidència en la part de donar suport als docents i d'entrar a l'aula. Hi ha hagut aquest impacte també a l'aula, que és una de les finalitats que es buscaven en el programa de mentoria 4.0. Molt bé, ara a continuació us passarem un vídeo en el qual la directora d'un centre educatiu explica l'impacte que ha tingut la mentoria 4.0 en el seu centre. Nosaltres valorem molt positivament l'acompanyament de la nostra mentora a l'escola. Pensem que el seu tarannà proper és el que més ens ha acompanyat a agafar confiança a l'hora de posar en pràctica materials més tècnics.
a part d'això, la seva disponibilitat. Ja podies ser l'hora que sigués, en el moment que sigués, que contactaves amb ella i et resolia els dubtes o problemes que havia sorgit a l'hora de desenvolupar-ho, perquè això és important perquè no et sents sol o sola. Llavors, aquest moment d'acompanyament, aquest moment, doncs jo crec que fa molt. El fet també de tenir algú que en sap al teu costat, d'alguna manera et treu aquesta sobrecàrrega que et genera el fet d'afrontar-te amb una cosa que saps que no tens l'expertesa. Després hi ha altres temes que jo penso que és important, que és la falta de temps que tenim moltes vegades els professionals a formar-nos en camps més específics, ja sigui robòtica com altres aspectes. Poder tenir algú en aquest camp que a més ha estat format i que és expert, doncs ens ajuda moltes vegades a desplegar tot un currículum molt més ampli on tingui cabuda, en aquest cas, la part de tecnologia i de robòtica, que potser per falta de temps des de l'escola no ho haguéssim fet. Ella també, la nostra mentora de robòtica, s'ha adaptat molt bé al nostre projecte educatiu. Som un projecte educatiu molt creatiu, amb molta innovació, i ella sempre les propostes que ha fet ha sigut en aquesta línia i, per tant, hem conviscut molt bé a nivell també de mirada, a nivell d'estètic i a nivell també de desenvolupar coses que motivin, però a la vegada siguin rigoroses en l'aprenentatge i la consecució de competències en els infants. Així que només dir gràcies. Molt bé, i per últim, explicar en aquesta part, tal com veieu ara en la diapositiva, doncs explicar, com ja sabeu, doncs els centres educatius vau poder optar aquest curs passat, des d'aquest curs passat, 24-25, a la transferència, a l'adquisició d'equipament de pensament computacional, programació i robòtica, d'acord? I aquí voldríem destacar, com a repte de futur en aquesta dotació, doncs això, sobretot destacar els números, que heu estat 89% de centres públics que han participat en la convocatòria, que creuen que aquests recursos, eines que han adquirit i podran adquirir, seran útils per dur a terme activitats significatives i rellevants en l'alumnat, i que també creuen que el mentor o mentora 4.0 podrà oferir un bon paper de suport i assessorament per ajudar a avançar en aquest sentit. I, per altra banda, també destacar que d'aquests elements que han adquirit, pràcticament són elements de robòtica per complementar els dispositius i els elements que ja tenien prèviament, i també són majoritàriament elements maquinari de fabricació digital. Llavors, ens ho prenem com a lectura, com a proper repte de cara al curs vinent, de donar suport com a mentors i mentores, donar suport en aquest sentit. I també veieu en aquesta diapositiva que els diferents territoris, serveis territorials, van en aquest sentit que comentàvem, que predominen l'adquisició de maquinari de fabricació digital i complementació d'elements de robòtica. Perfecte. I ara ja hauríem acabat aquesta primera part. Començaríem amb la segona part, en la qual el meu company, en José Díguez, us explicaria com continua la mentoria 4.0. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies, Oriol, per aquesta primera part. Jo a continuació us explicaré el nou model de mentoria 4.0 pel curs 26-27. Principalment, la diferència més significativa entre el model actual i el nou model és la presència de les persones mentores en els centres educatius. Així com actualment es tracta d'una de les prioritats del programa i es concreta, com s'ha explicat anteriorment, a les diferents tipologies d'actuacions, reunions, assessoraments d'aula, codocències, formacions. Doncs a partir del curs vinent prenen rellevància les actuacions, però més des del territori d'una manera global. Llavors, tot i aquest fet, les persones mentores podran continuar fent actuacions específiques per un centre educatiu,
però tenim molt present que totes les seves funcions seran assumides pels centres de recursos pedagògics, de manera que serà important dissenyar un sistema d'acompanyament i d'assessorament que sigui assumible per part dels serveis educatius. Llavors, tot i que la presència en els centres educatius per part de les persones mentores no serà tan significativa com ho és ara mateix, com acabo d'explicar, el nou model vol garantir la consolidació dels avenços que s'han assolit en competència digital, ja sigui d'aspectes relacionats amb el pensament computacional, la robòtica, la programació, com d'altres relacionats amb la resta de competències. També fer un traspàs progressiu de funcions cap als agents del territori, especialment cap als centres de recursos pedagògics, per donar continuïtat a aquests avenços i ampliar-los. Llavors, aquest traspàs de funcions i les actuacions des del territori impliquen readaptar tasques i objectius de la mentoria 4.0, que concretaré més endavant, i també caldrà definir un perfil específic de persona mentora amb capacitat per gestionar, per dinamitzar el territori, amb coneixement d'aquest territori, dels seus centres educatius, que tingui iniciativa en la creació de nous programes i activitats compartides i que, a més, treballi conjuntament amb els centres de recursos pedagògics dins d'un nou model d'organització. Llavors, aquesta evolució del programa des d'una mirada de centre cap a una mirada de territori necessita ajustar la seva estructura, les responsabilitats dels agents implicats i també les formes de coordinació per continuar sent útil i, sobretot, un fet molt important, que sigui sostenible en el temps. Aquesta nova estructura d'organització que defineix el nou model es concreten en 7 objectius que caldrà assolir durant el curs 26-27 i que inclouen, per exemple, la millora de les competències digitals de l'alumnat a través d'iniciatives territorials, però que finalment també tinguin un impacte a l'aula. Després, l'altre objectiu, impulsar la fabricació digital amb un ús pedagògic i que estigui vinculat aquest ús al pensament computacional i a la tecnologia. Després, també implementar les competències digitals en contextos d'aula a través de la formació del professorat i creant també una sèrie de recursos educatius digitals que es puguin aplicar en els centres i que, a més, quedin com a base de dades en els centres de recursos pedagògics. També promoure la millora contínua de la competència digital del professorat, de l'alumnat i dels centres, donant continuïtat al desenvolupament dels 3 eixos del Pla d'Educació Digital de Catalunya, dotar aquests centres de recursos pedagògics per acompanyar i assessorar els centres en l'àmbit digital i, finalment, un últim objectiu que seria establir mecanismes de seguiment i d'avaluació per després, finalment, valorar l'impacte i anar ajustant a poc totes aquestes actuacions que es vagin produint. A més, també hi ha un altre objectiu que el tracto al final d'una manera diferent, que és el fet que apareix un element molt rellevant com és el benestar digital. Això ens permet explicar que aquesta digitalització educativa no la podrem separar de l'ús crític, responsable i equilibrat de la tecnologia, ja sigui tant per l'alumnat com pel professorat. I hem d'intentar això, aconseguir entorns educatius que siguin digitalment saludables. Què més? La concreció d'una nova estructura i l'assoliment de nous objectius des del programa de mentories 4.0 també, evidentment, implica definir noves tasques de les persones mentores. Quines seran aquestes tasques en el nou model de mentoria? Aquestes tasques van des de la diagnosi de la competència digital en el territori, veure quines formacions estan planificades actualment, quins seminaris, quins programes estan compartits ja entre centres. A més, el suport en l'elaboració i l'actualització de l'estratègia digital de centre, incloent o mirant de quina manera s'han inclòs aspectes de benestar digital i tasques fins a l'acompanyament al professorat per integrar les activitats digitals a l'aula, la dinamització d'espais i de projectes de fabricació digital amb impressores 3D, amb talladores làser, amb brodadores, entre altres tipologies de maquinari que han adquirit els centres, la col·laboració amb els centres de recursos pedagògics en la planificació de projectes i de formacions dins del Pla de Formació de Zona i també d'altres tasques com el seguiment de les actuacions per anar-les incorporant a un sistema compartit.
Llavors, les persones mentores hauran de ser persones polivalents, hauran de ser persones proactives, que estiguin connectades amb la realitat del territori. No només tindran una funció d'assessorament, sinó que, a més, ajudaran a detectar necessitats, a activar recursos, és a dir, a garantir la continuïtat d'aquest programa i la seva coherència en el dia a dia. Com he comentat a l'inici d'aquest apartat, el nou model de mentoria focalitza l'atenció a centres, docents i alumnat, però des del territori, i aquest fet implica la definició d'uns nous eixos de treball per executar aquesta atenció més des del territori. Llavors, els eixos de treball dels mentors i mentores des dels centres de recursos pedagògics per planificar les seves actuacions serien, per exemple, la diagnosi dels centres del territori, com he explicat abans, com a tasca de les persones mentores, el suport a la docència, la seqüenciació i l'avaluació de la competència digital de l'alumnat, l'elaboració i l'actualització de l'estratègia digital de centre, la implementació del material adquirit amb la transferència del Código Escuela 4.0 i, evidentment, un dels elements també important, el treball conjunt amb el centre de recursos pedagògics. Aquest nou enfocament busca passar d'un model més centrat, potser, en l'execució d'actuacions en els centres educatius, d'una manera més individual, a un model més integrat, territorial i sostingut en el temps, amb l'objectiu que la transformació digital sigui realment una transformació pedagògica i que sigui una transformació compartida. I ja per acabar la meva intervenció, dir-vos que les mentories 4.0 han passat de ser un dispositiu de suport d'atenció directa a cadascun dels centres educatius a convertir-se en una eina de consolidació del canvi digital, degut a que el repte ara és assegurar que aquest acompanyament es tradueixi en més qualitat educativa, més autonomia dels centres i més impacte real a l'aula per l'assoliment de la competència digital en l'alumnat, en el professorat i en els centres. Bé, fins aquí la part de Mentories 4.0. Gràcies per la vostra atenció i fins una altra. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a Oriol i José. La veritat és que és interessant aquesta visió que tindran les mentories precisament pel que comentaven, per poder-les fer més sostenibles i per poder assegurar i assentar moltes de l'assoliment d'aquestes competències digitals i també de les altres àrees i matèries. Per tant, Felip, és interessant aquesta visió de dir, traslladem una mica no sé si és la responsabilitat, però sinó el pes d'aquestes mentories, les traslladem a territori per poder-ho assentar amb molta més calma. Sí, i que hi ha aquesta continuïtat també del programa i perquè primer hi ha hagut una introducció i ara a veure si podem fer aquestes bases amb l'ajuda de tothom. Sí, i ens comentaven els companys, parlaven del tema del benestar digital. És veritat que és un tema que ja veureu que de cara a l'any que ve agafarà molta embranzida perquè precisament és un dels aspectes que hem de poder abordar perquè sabeu que a nivell social estem en el punt que estem i, per tant, aquesta valoració de l'ús crític de la tecnologia passa a ser un tema superprioritari i, per tant, està molt bé que també des de les mentories 4.0 treballin en aquesta línia. Doncs vinga, si us sembla, seguim. Hem vist el programa de mentories, que és un programa que tenim des de l'àrea de tecnologia educativa i digitalització responsable, gràcies als fons del Código Escuela 4.0. I ara anem a veure el programa PCMAT. Sí? A veure què ens expliquen el Simón Martínez i la Montse Serra. Vinga. Moltes gràcies, Maria. Bona tarda. Som la Montse Serra i en Simón Martínez, dos dels 4 coordinadors de l'equip del PCMAT, i avui us presentarem el nostre programa. Un programa temporal que va començar al setembre del 2025 i que es prorrogarà fins al proper curs.
Ens agradaria que les persones que no el coneixen o que encara no han trobat el moment per mirar-lo en profunditat, a partir d'aquesta xerrada us sigui útil per acostar-vos al programa i per aprofitar els materials i recursos didàctics que s'ofereixen i que estan publicats en obert. El meu company Simón us explica més. Bona tarda. La xerrada l'hem estructurat en 3 parts. Una primera part on us presentarem el programa, una segona en la qual us mostrarem com es concreta l'aula i una tercera part on us explicarem com podeu trobar i on els materials i com podeu utilitzar-los a les vostres escoles. Així que anem a la primera part. Què és el PSMAT? Doncs el PSMAT és un programa de mentoria dissenyat per a la millora de la competència matemàtica de l'alumnat de cicle superior a través del pensament computacional. Per una banda, es concreta en la implementació a l'aula de 4 propostes didàctiques per curs, que més tard us presentarem, i per una altra banda, en l'acompanyament al docent en el seu desenvolupament professional, mitjançant la codocència col·laborativa, la formació entre iguals i l'assessorament personalitzat. Quins són els objectius del programa? L'objectiu general que defineix el programa, aquell de la millora dels resultats que us he parlat fa un moment, es concreta en 5 objectius específics, que se centren en millorar la competència matemàtica de l'alumnat, així com la resolució de problemes i el raonament lògic, en assessorar els mestres en estratègies metodològiques relacionades amb les matemàtiques i capacitar-los en l'ús del pensament computacional i la programació. Finalment, proporcionar recursos didàctics i materials educatius de qualitat també és un d'ells. Pel que fa al seu abast, el programa s'adreça a centres d'educació primària situats en la franja mitjana de resultats en l'àrea de matemàtiques. Aquest curs en formen part gairebé centres de tots els serveis territorials, tret de l'APA. En total, més de 14.000 alumnes, 800 mestres, de 250 escoles estan dintre. De cara al curs vinent, el 26-27, la participació s'ha incrementat en 27 centres nous. Estem molt contents perquè hem pogut arribar a la totalitat del territori, com es pot apreciar en la diapositiva. Com us he dit abans, el programa es concreta en la implementació d'unes propostes didàctiques cada curs. Però com s'elaboren aquestes propostes? Una de les particularitats del programa i de les millors valorades és que el procés d'elaboració permet que les propostes didàctiques es puguin anar adaptant en diferents fases, de manera que la proposta final que arriba a l'alumnat és el més ajustada possible a la seva realitat. L'elaboració de cada proposta didàctica comença amb la creació per part d'en Lluís Mora, el nostre assessor matemàtic, de la idea principal. En aquesta etapa es perfilen les activitats i la seva vinculació curricular. Això passa normalment 3-4 mesos abans que arriba a l'aula. Un cop fet aquesta fase, que van sobre els 2-3 mesos, la proposta arriba a l'equip de coordinació i direcció del programa a l'àrea de tecnologia educativa i digitalització responsable, on intentem adaptar-les a les característiques principals del programa. Al voltant, quan falta un mes per la implementació d'aquesta proposta, es presenta als 47 mentors que formen part de l'equip PSMAT. En aquesta fase també es col·labora amb el HelloMath, amb professionals de reconegut renom com Antona Guanell, i és clau per assegurar-nos que aquesta implementació sigui el més efectiva possible. Al voltant d'una setmana, quan queda una setmana, els 293 grups de treball que hi ha arreu fan també una presentació conjunta en la qual es treballa i també s'adapta la proposta. A part, durant la implementació d'aquesta proposta, es fan adaptacions segons el context del centre perquè cada equip de mestres poden definir algunes modificacions. Pel que fa a l'estructura de les propostes didàctiques, totes tenen la mateixa. Sempre es contextualitzen a partir d'un repte i segueixen amb la tasca diagnòstica. Aquesta serveix per posar en situació d'aprenentatge a l'alumnat i obtenir informació sobre els seus coneixements previs. Seguidament, trobem les tasques de desenvolupament, les quals afavoreixen la introducció de coneixements nous i, per últim, la tasca final,
que respon al repte inicial plantejat a través de la realització d'un producte que integra l'ús d'eines digital i la programació i la robòtica. Quina metodologia es fa servir? Doncs bé, les propostes estan dissenyades per seguir la metodologia de taller matemàtic, però algunes activitats es poden adaptar a altres metodologies. Principalment es caracteritza per ser una metodologia activa, en la qual, a partir de fer una introducció del tema i dels objectius, així com la presentació de les situacions a estudiar i treballar, es treballen les diferents tasques en petit grup i s'afavoreix la discussió i contrast en gran grup. Per últim, si s'escau, es contempla la realització d'altres activitats relacionades. Les propostes didàctiques d'aquest curs 25-25 han estat 4. Cadascuna de les propostes s'emmarca en un o dos sentits principals. La primera ha estat codi de patrons geomètrics, on esdevenien dissenyadors de mosaics, està relacionada amb la geometria. La segona es tractava de fer un treball d'anàlisi de dades emmarcada en un repte d'analitzar les distàncies escola-casa. La tercera és la calculadora algorítmica, una calculadora que calculava els guanys dels beneficis nets de la venda de roses i llibres a Sant Jordi. I, per últim, el laberint matemàtics, que és la que actualment s'està duent a terme i que tornem a treballar la geometria. Pel curs vinent està previst 4 noves propostes que treballen aspectes com són l'atzar. En la primera proposta serà simuladors d'atzar, després Fibonacci amb el sentit de la numeració, fractals, que tornem a la geometria, i per últim connectem música i matemàtiques en generador de ritmes. Anem a la segona part de com es va concretant la proposta didàctica i com va entrant a l'aula. Així que us hem preparat un vídeo perquè pugueu fer-vos una idea sobre com s'implementa a cadascun dels centres. Ara us passo a la meva companya Montse, que començarà la tercera part, com podeu aprofitar els materials del programa. Gràcies, Simon, i hola de nou a tothom. En aquest fragment de la sessió de subxarxa volem centrar-nos en la part més pràctica pel dia a dia del mestre. Us presentarem els recursos i els espais de suport que teniu els docents a disposició dins del programa. Sovint ens trobem que volem treballar el pensament computacional, però no sabem per on començar o com lligar-ho amb el currículum de matemàtiques. I la idea principal és que la competència digital no sigui una capa extra de feina, sinó un vehicle per a l'aprenentatge matemàtic. Per això veureu que l'espai PCMat
es centralitzen recursos, activitats i materials pensats perquè els docents els pugueu utilitzar de manera pràctica i autònoma. Fixeu-vos que l'accés és molt intuïtiu. Com veieu, estem dins de l'espai web del portal del pensament computacional i a la part alta del lateral dret teniu el botó directe. Això permet que qualsevol docent que tingui el nivell digital que tingui pugui accedir als materials amb tan sols 2 clics. Un cop entrem a l'espai, el primer que destaca és la notícia de continuïtat del programa pel curs 26-27 i això el que mostra és el compromís amb aquest projecte. Hi trobareu el webinari informatiu i la guia de la mentoria temporal per si voleu conèixer més a fons el programa i, com ha comentat el Simon, en aquesta mentoria el curs vinent acompanyarà 277 centres. Fent un scroll cap avall trobem la segmentació ja del portal. Hi ha un espai reservat pels mentors. En aquest espai hi poden accedir les persones que formen part de la mentoria, però el que realment ens interessa avui és el repositori de les propostes didàctiques. Actualment tenim les 4 consolidades, com el codi de patrons, analistes de dades, el que us comentava. I el compromís del departament és publicar-ne 4 de noves a partir del setembre. Això vol dir que de cara al proper curs hi haurà un itinerari complet per gairebé tot el cicle superior amb 8 propostes didàctiques. Abans d'entrar en les programacions, l'espai ofereix 3 documents de suport vital. El primer seria el document de l'estructura de les propostes per entendre la coherència interna. L'estructura es repeteix en totes. Després teníem un segon document, que és el del funcionament d'un taller matemàtic, que és clau, i també ha fet menció el Simon. No parlem d'una classe magistral, sinó sobretot d'un espai de descoberta, on el mestre intervé, fa les preguntes adequades, però no dona les respostes. Per últim, ens trobem amb les orientacions generals, que són consells pràctics sobre la gestió d'aules, sobre els agrupaments, són orientacions que ens poden anar bé. I vaig recordar, seguir repetint, que tot està en obert, perquè vull dir, la filosofia del PCMAT és una mica que compartim, millorem la xarxa docent. I després, a sota... A sota ens trobaríem amb els recursos que comentàvem, les 4 propostes ja d'aquest curs, amb els títols que hem presentat, i en el cas de la presentació nosaltres ens fixarem sobretot amb la proposta 3, que és la de calculadora algorítmica, que és la que comentàvem que ha estat relacionada amb la festa de Sant Jordi. Normalment ho intentem lligar amb el moment que estan dins de les aules i la proposta que hi tingui a veure. I estan tancant aquesta proposta i començant la 4. Hi ha centres que van més avançats i centres, per això hem escollit aquesta. Us compartirem captures i així veieu una mica aquests materials que el programa ofereix. A cada proposta el que es fa és que es diferencia un material, que és un material pels docents, i també hi ha un material per a l'alumnat. Això ja us comentem que es repeteix a totes. Una vegada ja estem en el material del docent, veiem que comencem amb la distribució horària. Normalment dediquem unes 6-7 sessions i està previst que tinguin una durada d'uns 50 minuts. Si és més, treballareu més tranquils, però està previst això, mínim uns 50 minuts. Seguidament ens trobem la presentació d'aula, que és una presentació de la que podeu fer-vos una còpia i editar-la segons necessitats del grup, de l'escola, de l'alumnat. Pel que fa al guió de la proposta, l'adult té a l'abast unes activitats pensades perquè l'alumne expliqui els processos i no només doni resultats, fet que connecta directament amb el desenvolupament del raonament matemàtic. Moltes vegades el més difícil a matemàtiques és verbalitzar el pensament, i aquestes propostes ajuden o provoquen aquest aspecte. Gràcies a la col·laboració de l'equip HelloMath, aquestes propostes s'enriqueixen amb uns materials complementaris, seria la quarta icona que teniu, i que estan recollits també a l'espai web. És interessant perquè els materials són fàcilment accessibles i transferibles a diferents contextos.
Això permet que cada centre pugui adaptar-ho al nivell. O sigui, tenim una proposta i després ens l'adaptem a la realitat. Penseu que val molt la pena explorar l'espai, encara que sigui només per agafar idees concretes per portar a l'aula. No cal fer-la servir tota, però sí seleccionar i escollir allò que pensem que ens pot ajudar. Centrant-nos ja en els materials per a l'alumnat, ens trobem que l'alumne rep un dossier, pot rebre-ho tot o seleccionar aquelles parts que ens interessin, que seria el seu diari d'aprenentatge. I el que més èxit té és el pensament desendollat. Fixeu-vos també en la segona captura, tenim unes fitxes numerades que serien el pas previ a l'ordinador. Treballar la lògica seqüencial amb les mans redueix una mica l'ansietat aquesta de posar-te des d'un principi davant de la pantalla i assegura que quan arribin a programar ja tinguin un esquema mental del que estan fent o el per què ho estan fent. Després ho tancaríem amb l'avaluació, que són els formularis digitals, que ens permeten obtenir unes dades immediates i veure en quin punt ens troba la comprensió del grup després de treballar la proposta. Com es poden fer servir les propostes? Doncs la veritat és que la millor característica d'aquestes propostes seria l'adaptabilitat. No és un programa rígid, sinó que us oferim un conjunt de recursos per poder portar a l'aula, per poder arribar a l'alumnat. Podeu agafar una activitat de la proposta 3 per reforçar el tema de la multiplicació 5è o fer el projecte sencer 6è. O sigui, en el fons, els que millor coneixem l'alumnat som les persones que compartim el dia a dia amb ells i sabem què farem servir i com ho farem servir. Es pot implementar, com us deia, a cicle superior, tant a 5è com a 6è, i adaptem segons la complexitat del grup. Una miqueta el PCMat no ve a substituir la vostra programació de matemàtiques, sinó ve a enriquir-la o pretenem que vingui a enriquir-la. Podeu adaptar els vostres continguts per acollir aquestes activitats de programació i lògica sense perdre el ritme del curs. I bé, per acabar, ens agradaria destacar que el pensament computacional pot ser una eina per treballar les matemàtiques i que les propostes del PCMat tenen una orientació molt pràctica i competencial. Comentar-vos que el PCMat ens ofereix un pont real entre el codi i el raonament matemàtic. Creiem que és una iniciativa especialment interessant per poder combinar el dia a dia de qualsevol aula de 5è o 6è de primària. I des d'aquí us animem a explorar sobretot això, el portal, a descarregar-vos el que considereu que us pot ser útil, a provar a fer una sessió desendollada i observar una mica si us canvia la dinàmica d'aula. Aprofitem també per facilitar-vos el correu. Ens podeu escriure al correu de PCMat, no dubteu en escriure, en fer-nos arribar qualsevol dubte que tingueu i mirarem de donar resposta tan aviat com ens sigui possible. I fins aquí ja la part de la meva presentació. Només ens queda donar-vos les gràcies, agrair-vos aquesta estoneta que heu dedicat a atendre'ns, recordar que estem oberts a resoldre qualsevol dubte i poc més. Maria, quan vulguis. Doncs moltíssimes gràcies al Simón i a la Montse. Realment el programa PCMat és un programa superinteressant. El que us deien, la voluntat no és que canvieu cap de les programacions que tingueu de matemàtiques, però sí que poden ser un reforç. I no sé què n'opines, Felip, però m'he quedat amb aquesta idea del compartir, del fer xarxa docent. És veritat que moltes vegades compartim, no sé, per diferents xarxes socials o inclús al NUS, compartim dubtes, compartim reflexions, però poques vegades potser compartim material, no? I en el fons, si tots els docents... Perdona. Sí, no, perdona tu. I moltes vegades veiem que ho estem duplicant. O sigui, es fa una activitat i veus que una altra persona ha tornat a fer la mateixa activitat i una altra persona, perquè això s'han trobat de diferents seus que estan fent la mateixa activitat i és això, que si ho compartim potser es pot enriquir o
o tenir un punt de vista totalment diferent, no?, del que estàs totalment. I aquesta idea, no?, de que treballen amb digital i amb analògic, no? És a dir, tenen el PC desendollat i també treballen amb programació, amb robòtica, no? Llavors, aquesta barreja jo crec que és molt interessant. Llavors, el que us dèiem, em comentaven els companys que la inscripció al PCMAT de cada curs vinent ja està tancada, no? Que deien que han incrementat en 27 centres, però sí que teniu tots els materials en obert. Per tant, ostres, és una molt bona manera de poder enriquir aquestes sessions de matemàtiques i potser us poden ajudar, no?, en algun aspecte que veieu que els alumnes no se senten prou competents, doncs potser és una manera de millorar. Sí? I això lliga una miqueta amb el que parlarem a partir d'aquí, no?, que és aquest recull de propostes educatives. Ens plantejàvem amb en Felip, no?, quan pensàvem què podíem fer en aquesta darrera sessió de la xarxa, i és que al llarg de tot el curs hem donat molt material, no? És a dir, hem parlat de molts temes i hem donat molts materials, però ens semblava que potser havien quedat una miqueta dispersos. Llavors, el que hem intentat és poder-vos agrupar tot el que us hem presentat en la diapositiva d'avui. Veiem que en Felip té alguna intromissió aquí. No em senties bé. Llavors, mireu, el primer dels materials que tenim és el materials per desenvolupar aquesta competència matemàtica, és a dir, aquest PCMAT. Teniu aquí l'enllaç, malgrat la Montse i el Simon us han explicat superbé, us posem aquí l'enllaç a aquests materials. Són materials descarregables i, per tant, sabeu que des del Departament d'Educació i Formació Professional hi ha dues línies estratègiques, no?, en quant al desenvolupament de competències, i també des del servei de currículum, que és el desenvolupament de la competència matemàtica i la lingüística. Doncs aquí teniu material per la matemàtica. L'altre, Felip. Bueno, sí, anem a veure... Bueno, com has dit abans, també del PCMAT podeu veure que també està per cicles, o sigui que es pot veure que està superben estructurat i que, sobretot, li heu de recomanar als vostres companys i companyes que està fent... Torno enrere, aquí. Sí, que tenen aquest suport, no? Perquè moltes vegades és el que dius tu, Maria, que demanen, necessitem recursos, necessitem activitats, no? I aquí pots veure com pots encabir, perquè és un material que està fet i ja no és d'una sessió, o sigui, gairebé són programacions, o sigui que pots anar lligant amb el que esteu fent, no? O sigui que si podeu fer el traspàs això els i les docents del centre, doncs us estaré molt agraïts perquè puguin aprofitar també. Ara sí, passem a pensament computacional. Anem cap allà. Bueno, ara us explicarem una mica, ja coneixeu també el pensament computacional, que ve lligat al que m'estaven dient també en PCMAT, perquè hi ha una part que és el pensament computacional desendollat i l'endollat també. Aquí tenim de tot. Llavors, per què us volem fer una altra vegada veure aquest espai que tenim, no? Que l'esteu aprofitant molt, la veritat que sí, perquè tant la part de robots en acció, que després entrarem, com la cara que tenim aquí, amb les dotacions de robòtica que s'han donat, doncs sí que ens ha arribat diferents centres que volen fer servir el que són els robots que tenen, i fer la programació o el que podem trobar. En aquesta pàgina, que és la pàgina de pensament computacional, ja només quan entres, la vaig a compartir, Maria, perquè es pugui veure una mica millor. Sí, i tant. Vale. A veure si vol carregar. Espera, que trec la meva. Aquí la tenim. Molt bé, doncs en aquesta pàgina el que trobem són aquests 3 blocs, el que seria robòtica, programació i pensament computacional desendollat. A la part que tenim de la robòtica trobarem els robots, a la part de la programació hi haurà programari per treballar el pensament computacional i a la part de pensament computacional desendollat doncs tindrem activitats. Però abans d'entrar aquí hi ha una part molt important que a vegades també ens pregunten, que és aquesta part d'aquí dalt que posa què és el pensament computacional, aquí tenim l'explicació, s'ho podeu mirar, però hi ha una part que diu currículum. La part del currículum, si entrem aquí, que és molt important, doncs tenim tant per infantil com per primària com per secundària. Llavors aquí ja ve lligat en quina competència digital s'està treballant, d'acord? I les competències específiques. Igual que els criteris d'avaluació que els podem adaptar. I dintre, igual que de les matemàtiques i el medi, doncs també ve lligat al que seria el pensament computacional. Doncs a part,
aquesta part és si la voleu lligar també a l'hora d'avaluar, no? Quan avaluem com podem avaluar el pensament computacional. Doncs aquí que sapigueu que teniu les bases per poder-ho fer. És un breu incís que volia fer. I després està la part del glossari, que és quan trobem algun terme, no? Que no sabem què és o no som experts, no? Doncs aquí, ho veieu, tenim algoritme, biblioteca, Bluetooth, o sigui, qualsevol cosa que veiem que també ho podem buscar per internet, però que tenim aquí un glossari molt ben desenvolupat i molt ben detallat que fan els nostres companys i companyes. I molt lligat a l'equipament que tenen els centres, que això també és interessant. Clar, perquè tot el que hi ha aquí són els robots que s'han demanat al centre, ara ho veurem, si entrem a la part de robòtica, o sigui, robots en acció ho veurem després, però totes les activitats, guies ràpides o dispositius ho podem trobar. I està superben classificat, no? Si anem a activitats ja es pot triar el robot, que volem, en aquest cas són compactes, doncs per trobar les activitats només has de clicar. A l'escola tenim el Bluebot. Doncs fas clicar al Bluebot i et sortiran totes les que s'han fet. N'hi ha més, robots compactes amb sensors. Ens sortirien aquí el Dash, l'Edison o el Cody Rocky. Robots en Hub, no? El Lego Prime, que és un dels que més fan servir. Vale? I després hi ha, igual que les plaques, no? La Microbit també, que és de les que més es fan servir, però n'hi ha totes. Llavors aquí hi ha un recull de moltíssimes, però moltíssimes activitats desenvolupades. O sigui, s'entrem a dintre, el grau que hi ha de dificultat també i el desenvolupament. Digues, Maria, que volies dir alguna cosa. Sí, no, anava precisament això. I a més, estan catalogades per nivell de complexitat. Tenim des d'un nivell molt inicial a un mitjà a un més avançat. I com ja sabeu que la competència digital és transversal i també aquí la teniu lligada al que seria, no? Veieu que hi ha matemàtiques, coneixement del medi, educació física, educació artística, doncs que la podem lligar i podem avaluar des de diferents àrees. També això, si li podeu ensenyar als vostres companys i companyes, perquè sempre hi ha algun mestre que diu és que jo no sé de robots, és que jo no vull fer robòtica, que ho fa un docent a tot el centre, a tota la robòtica i no ha de ser així, no? Perquè és molt intuïtiu, no?, el que trobem aquí i està superben explicat. Llavors, us animem a això, que tota la dotació que tenim als centres, doncs, no es limitem a fer servir només un robot, sinó que podem aprofundir més i podem aprofitar de cara, que és el que estem fent ara, de cara al setembre, no?, per fer aquestes programacions que volem fer de robòtica o de pensament computacional, doncs, amb això que tenim, aquells recursos, ja ho podríem fer per planificar-ho. Torno una mica cap endarrere. La programació, que és molt important. Clar, això també, amb la dotació dels robots, no, sí que s'ha deixat una mica el que seria el pensament computacional, en part com l'Scratch, o l'App Inventor, o el Python ja seria més per secundària, o l'Scratch Junior per infantil o primer cicle, també, molt recomanat per primer cicle. Sí, per primer cicle també és molt guai. Sí, llavors aquí està totes les sessions desenvolupades també, i a les targetes de l'Scratch, que moltes vegades ens ho pregunten, perquè la targeta et ve tots els passos, no?, que s'han de fer, com fer-ho. Llavors, això ho pot veure el docent o la docent i només fa la pregunta del repte, no?, de com ho podem fer, com arribem fins aquí, i l'alumnat pot anar desenvolupant. No? Això si als primers cicles es fa, després quan al cicle mitjà, per exemple, arriben a fer Scratch, el pensament computacional ho tenen molt desenvolupat. Llavors, funciona superbé. O sigui, es pot fer una planificació, tant una part que sigui, o les sessions que es fan de robòtica es poden alternar, no? Pensament computacional i robòtica. Això ja dependrà dels centres com ho tinguin. Doncs, com hem dit, tenim l'Scratch Junior, que està tot programat aquí, l'Scratch, que aquí es van actualitzar en coses que havien fet els mentors abans que van de la mentoria, no? L'Albert, que és un mentor superproductiu i va crear uns reptes genials i al final es van adaptar i estan aquí per poder descarregar, més a part els tradicionals o clàssics que ja n'hi havia per part del departament. Però s'han anat actualitzant uns reptes més moderns i més interactius, que ho poden mirar i estaven superbé. Per tant, si algú té algun repte d'Scratch elaborat i el vol compartir per publicar-lo a la pàgina web, doncs, escolta, seria fantàstic, no? Clar. Comentàvem de compartir. De compartir, sí. Ràpidament faré App Inventor, també, que es poden fer, tot i que ara els dispositius els tenim una mica així. I
Però aquí, perdona, Felip, aquí en l'App Inventor sí que proposem un simulador. És a dir, App Inventor és un programari que el que permet és fer la programació d'aplicacions mòbils i, per tant, com que ara sabeu que els dispositius mòbils estan prohibits als centres, proposem un simulador. És un emulador d'un mòbil i, per tant, es pot fer la programació igual, però no cal fer servir el dispositiu mòbil. Correcte. Vull dir que... I a part que hi ha com fer-ho i hi ha una explicació superbé per poder-ho fer. Sí, App Inventor l'ha desenvolupat al MIT, per tant, té totes les garanties del món. Vull dir que és un bon recurs. I per últim ja seria això per secundària, el Python, que per cert, a l'hora de fer les inscripcions aquest any de cursos que oferia el departament, el Python, o sigui, al principi pensaven que n'hi hauria molt poca gent que s'apuntaria. I ha sigut un èxit, Sí, tothom vol programar. I aquí ho podríem veure, no? Tots els que n'hi ha... Python és un llenguatge de programació, correcte, per aquells que no el conegueu. Aquí tenim també tota la informació, el material... I en elles de descàrrega. Bueno, és pensament computacional també com es pot fer en codi directament. Però a nivell més avançat, correcte. No en blocs, com es faig amb Scratch, o amb altres que ja ve el codi escrit, i aquí el que podíem fer és crear nosaltres. Doncs això seria una mica el que anem trobant aquí a la part de pensament computacional, que és molt important també perquè aquest dissabte hi ha un esdeveniment molt guai, que ja no hi ha places, no, Maria? Em sembla que ja... No, s'han de quedar les inscripcions, sí. Anem a veure que és la JPRE 2026. Llavors, aquest any es fa el City Lab de Cornellà. I llavors aquí tenim l'acreditació, comença a les 8:30 i aquí es fan diferents tallers i també es fan ponències. Sí que un cop acabada la jornada, aquí en aquesta pàgina web es penjaran tots els tallers que s'han fet. Per tant, si no hi podeu anar o no voleu anar, però sí que us interessa veure quins són els tallers que s'han fet, doncs els tindreu penjats també en aquesta pàgina web un cop acabi la jornada. Sí, que crec que ha estat un èxit perquè això s'havia exhaurit tot. O sigui, esperem que no plogui també. I si plou no passa res perquè segur que els nostres companys i companyes ho tenen tot previst. Sí. Molt bé. I per últim, anem a veure que tornem aquí. I després aquí totes les notícies que van sortint, igual que totes les activitats, aquí a la part de la dreta, doncs, en aquesta pàgina ens van informant, no? De les activitats que n'hi ha i tot el que es va fent. Anem a mirar ara l'èxit que té el pensament computacional, que a mi m'agrada molt, que són els robots en acció. Anem a canviar de diapositiva. Tornem-hi. Vinga. Sí, ja l'anava a fer jo, ja ho fas tu, fantàstic. Molt bé, robots en acció, molts i moltes de vosaltres ja ho coneixeu. Us explico així ràpidament, no? Des del departament hi ha un equip que ha creat robots en acció, que diguem que és com una sèrie fictícia. Sí, és una història, no? Una història molt ben feta i que feia un fil conductor perquè l'alumnat estigui, diguem, més motivat o més integrat dintre del que seria la robòtica, no? Llavors, què s'ha fet aquí? S'ha fet una sèrie de programacions en tots els robots que teníem a la dotació, o sigui, cada robot té el seu desenvolupament i la seva programació. Llavors, cada X temps, cada 2 mesos aproximadament, va sortint un repte nou. I la cosa és que tenim en Max i la Lluna, que són els protagonistes de la nostra història, que estan intentant ajudar a diferents civilitzacions de l'espai. Correcte. Llavors, el que plantegen aquests reptes és com poder ajudar en aquestes civilitzacions fent ús d'aquells dispositius que tenim en el centre. Per tant, un mateix repte el tenim pensat per una microbit, però també per un Dash i també per un Edison o també per un Cody Rocky. Correcte. Anem a veure, si vols, Maria, presentem la pàgina web de Robots en Acció. Vinga, sí. Trec això, un segon. Sí. Vinga, tot teu. Mira, aquesta és la pàgina web de Robots en Acció. Llavors, mireu, ara per aquest moment ja s'han lliurat, serien uns 1.157 solucions als reptes. I mira que a vegades ens arriben escoles o centres que diuen
és que no he pogut fer el vídeo, no? I no el puc lliurar, però l'estic fent, no? I això també, o sigui, jo no és que siguin... Són 1.157 vídeos que s'han lliurat, però hi ha molts centres que han fet la feina i que ho estan fent també i estem supercontents. Llavors, hi ha en un principi 2 temporades que si penseu fer-ho de cara a l'any que ve, es pot fer o la temporada 1 o la temporada 2 o la 3, a veure si sortirà. I si ho planifiqueu de cara al setembre, doncs és perfecte perquè és la planificació gairebé de tot el curs i ja ve tot fet, no? Llavors et pot fer o la temporada 1 o la temporada 2. Pot ser la que sigui, no? I et pots apuntar en qualsevol moment, no? Pots fer la inscripció quan tu vulguis. Es participa aquí, inscriu-te, està obert tot l'any. I això sí que és important, no?, que és l'accés, no? Perquè moltes vegades em diuen, no, és que jo he vist però no veig les solucions o el que sigui. Clar, si no tens l'accés i no t'han donat l'accés perquè no tens la inscripció, no pots veure els continguts que n'hi ha com el solucionari, per exemple, de cada repte. Que ara ho veurem, això també, que l'espai personal està superbé. Aquest seria l'espai personal, ¿vale? I aquí, un moment... I això seria la pàgina web de robots, des del pensament computacional, seria la pàgina de robots en acció. Aquí hi ha una mica de clar, que ens ho diuen a vegades. Clar, o és que hi ha gent que comença, o docents que comencen a mirar-ho des d'aquí, que sí que n'hi ha, ho veus, pots descarregar-t'ho, pots mirar tot el que s'està fent, pots començar la missió, pots veure el vídeo, no?, dels vídeos que n'hi ha cada setmana, igual que aquí els reptes que es fan abans de poder-ho fer, però de vegades dius, ostres, i les solucions? Clar, les solucions estan a la pàgina web. T'has d'anar a la pàgina web que està registrat i aquí sí que et donen les solucions, igual que per lliurar el que serien les tasques ho fas mitjançant la pàgina web. I aquí doncs tenim el que engresca més a l'alumnat, no?, que són els personatges. Anem a veure si podem obrir aquest vídeo, a veure si em deixa. I que ens està sortint un anunci. Un moment. Com està a YouTube. Vale, un moment. Vale. Això és el que es posa a l'alumnat, no? Quan comença abans de cada missió, no?, del que han de fer, doncs comença el que seria una nova aventura, no? Ve la intro dels personatges. La Lluna, sí, sí. Aquí tenim en Max. El robot. I aquests són els 3 protagonistes, no?, que van ajudar i van intentar resoldre un repte. Bueno, i això és una història que qui se la vulgui mirar, Felip, no? Però ja veieu que és els nanos, la idea és que se'ls presenta aquest vídeo, es mira a classe, i a partir d'aquí comencen a treballar i a pensar quines són aquelles solucions més òptimes per poder ajudar, en aquest cas, als ciutadans de Comer, que han tingut un problema i aquí els han de poder ajudar. Clar, i sempre, o sigui, han de veure el vídeo i es presenta el problema, no?, per fer el repte, i al final sempre els demana als equips terrestres, que són els que estan a les classes o a les escoles, no?, que facin el repte. Si anem aquí a la part del final, ja aquí sortirà, hi ha moltes coses aquí, i a la part final surt aquí, ho veus? Ja ho demanen, aquí ho veieu, necessitaven restablir el comerç, li demanen que crea una moneda, com ho podem fer. Llavors el que està guai és que cada robot té dissenyat aquest repte independentment. És a dir, hi ha uns robots que han de portar monedes, hi ha altres robots que poden fer un caminet o condicionals per poder fer si fan la compra o no la compra al mercat. Clar, o sigui, està molt ben pensat. I després hi havia una part també que era amb els recursos Maker, Maria. Te'n recordes que hi ha dotació també, perquè hi havia escoles que tenen la impressora 3D i altres que tenen la talladora, i també des de Robots en Acció han fet una molt bona feina que han anat creant el que serien ja els models compactes, que això em sembla que per poder-ho descarregar has d'estar a l'espai personal. Ho veus que posen aquí models 3D? Des del modelatge dels personatges, d'acord? Depenent del que estiguis fent de la diferent missió, doncs tens diferents coses que pots fer amb els models 3D. Igual que n'hi ha imatges, les cartes, aquí ho veieu, diferent dels reptes que n'hi ha els solucionaris. I els calendaris també per poder-se organitzar els grups. No, superbé. I tot superben programat. O sigui, igual que està la seqüenciació, igual que hi ha les activitats,
de primària i a la guia docent, que això jo he vist que han arribat molts missatges d'agraïment. Per què? Perquè ja no es limita únicament a dir el que s'ha de fer, sinó que dintre de la guia docent pots entrar, que és el que estava mirant abans, aquesta que és de primària, i t'explica un pre que n'hi ha, no? Abans de fer la feina, no? Doncs es fa un treball previ que està lligat amb altres com seria medi o matemàtiques, i després de tot això ja vindrien a fer-se també la guia de pas a pas per al docent, no? El que s'està avaluant, els criteris d'avaluació, bueno, tot. Fantàstic. Sí. I per l'alumne també, com que els robots compactes estan pensats per cicle, per educació infantil i cicle inicial, en algun cas també cicle mitjà, i sabeu que en aquests cursos l'ús dels dispositius per veure el vídeo doncs està una miqueta més delicat, l'equip de Robots en Acció ha elaborat còmics pels alumnes de primària més grans i contes explicant aquesta mateixa història pels alumnes d'infantil, cicle inicial. Per tant, no cal veure el vídeo si no es vol, però sí que es pot fer una lectura de la història i, per tant, el repte el saben igual sense aquesta necessitat de mirar un vídeo i de tenir una pantalla a prop. Per tant, ja veieu que s'ha pensat una miqueta amb tot, amb els que volen mirar-ho en vídeo, els que volen tenir el conte, els que volen tenir el còmic. I, per tant, aquí també ajudem i treballem una miqueta la llengua catalana. Correcte, sí. O sigui, hi ha diferents opcions i també estan molt ben fets. El que seria que també ho està fent sobretot el cicle inicial, que també ens ha arribat, que els agrada molt. I el que dèiem abans, no? Conte, còmic, per poder-ho fer i després cadascú que sap els robots que té a l'aula, doncs a primer cicle, doncs nosaltres treballarem amb el... com es diu aquest? Com es diu el cavall, que no me'n recordo? El Codi Rocky? No, aquest. Tenim el mouse, el Codi Rocky, el Bluebot i el... I el no sé què bot. Bueno, per aquí, si algú ens ho diu pel xat, era per veure si estàveu atents i atentes. Doncs també ja tenim els compactes, que són una mica més de nivell, i aquests ja les plaques per part de secundària. Molt bé, això seria la part de categoria de la que hem dit de pensament computacional, que us recomanem això, que si voleu fer de cara a l'any que ve, doncs de cara a setembre, perquè fins l'octubre no comencen els reptes, doncs ja teniu tot programat. O sigui, no us heu de preocupar de dir què fem aquest any o com podem fer els robots o la robòtica, doncs li podeu recomanar al vostre equip docent. Tailbot, ara, que no em sortia. El Tailbot. Estava aquí... És l'edat ja, Maria, que no... Sí, ens fem grans i estem cansats. No en queda en cap. I això, i ho podeu fer per planificar-ho i ho teniu tot programat, o sigui, és tot el curs i no hem de patir d'aquesta manera. Vinga, anem a veure el següent que tenim de recursos. Vinga, de propostes educatives. De propostes educatives, deixo de compartir i anem a veure una altra. Vinga. L'altra és el que us vam presentar a l'última, no? La sessió anterior, a la quarta sessió, que és totes aquestes propostes educatives relacionades amb l'alfabetització mediàtica i informacional. Sí, aquí hi ha moltes activitats també, perquè avui explicarem com es troben, però que estan molt ben desenvolupades també. Vaig a compartir, ja les compartit, fantàstic. Sí, ja està, ja ho tens a punt. Aquí la veritat és que quan has de cercar les activitats, tot i que posa recursos aquí, diu banc de recursos, canal de reporters, que això ho veurem després, a la part on posa context, si entreu aquí, hi ha una part aquí dalt, veieu, ja posa context, creences, desinformació, que li agrada molt al tram, ús responsable i xarxes socials, on posa activitats, aquí ja venen desenvolupades totes les activitats. Cliques activitat, ja obres un i directament es posa activitat 1, et surten les canves per poder-ho fer, o sigui, està tot fet, les preguntes, creació del contingut, pot descarregar l'activitat, i podem triar la que volem fer, si fica una context, si vols el debat també, que és molt interessant, doncs el mateix, es ven aquí per desenvolupar, el pas a pas, hi ha unes infografies molt ben fetes, i des d'aquí és on estaria totes les activitats AMI, per poder fer. Amb materials i guies didàctiques, doncs aquí, si fem del mòdul 1, doncs està tota la guia didàctica desenvolupada perfectament.
Sí, tot aquest material és un material molt dens, vale? Però és molt, molt, molt interessant. La veritat és que tota la gent que se l'ha mirat ens ha fet arribar, que és un material superinteressant on és veritat que els docents ens hi hem de posar, perquè tot el tema d'alfabetització informacional és un tema que segurament tots tenim al cap, però no ens hem plantejat mai de quina manera ho podem treballar i, per tant, aquí teniu tota aquesta seqüència de mòduls que es poden fer seguits o pots anar agafant aquells temes que a tu t'interessin, perquè en algun moment a la classe has tingut algun conflicte o algun problema, per exemple, el paper de les xarxes socials. Hem tingut algun problema amb les xarxes socials i, per tant, podem venir en aquest mòdul i agafar el material, el contingut, i després fer una de les propostes que tenim pensades, n'hi ha per primària i n'hi ha per secundària. També hi ha tot un material per ajudar a la programació, és a dir, com hem de programar el tema de l'AMI, de l'alfabetització mediàtica informacional a la nostra aula. Penseu que el 2029, igual que passarà amb la IA, l'alfabetització mediàtica entrarà també en les proves PISA, per tant, tenim aquests anys per anar començant a introduir tot aquest tema. I aquí teniu també una proposta de com s'avalua tot això. Per tant, aquesta pàgina web és una joia, la veritat és que és una meravella, però s'hi ha d'entrar. I teniu tot el contingut per poder-lo treballar d'aquella manera que els vostres alumnes considereu que els hi serà més fàcil per poder anar treballant i us el podeu fer vostres. També és veritat que, com us deia Pitu, tenim aquest curs d'estiu, aquest torn d'estiu, hi ha un curs d'AMI que és sobre aquests continguts. Per tant, és superinteressant, us recomanem amb en Felip que us apunteu en aquest curs perquè us entrarà en tot aquest món de l'alfabetització mediàtica i informacional. Si no el voleu fer ara a l'estiu, també hi serà el primer torn de formació del curs vinent. D'acord? Però veureu que aquí hi ha molt material i està fet per persones expertes en el tema, amb la qual cosa hi ha un plus de qualitat que val la pena de posar en valor. Sí, la veritat és que està superben fet. És el que ha dit la Maria. Sembla una mica dens, però quan comences a mirar-ho veus que és d'una qualitat molt, molt bona i per poder-ho aplicar a l'aula està superbé. Sobretot que ven també una mica lligat amb la maleta, que ara veurem també, les dotacions que teniu de l'escola, que sempre es diuen és que tenim la maleta i no sabem què fer. Doncs aquí teniu amb els recursos AMI la gravadora de veu, que és superfàcil, o sigui, és agafar-lo ja i pots fer els programes per fer un podcast, per exemple, i no necessites res més. És agafar aquesta gravadora que tenim, apropar-la i fer la gravació del que seria del debat, per exemple, i no fa falta que estigui publicat a internet, no? Ho podem fer servir, clar, ho podem fer servir per l'ús de la nostra aula, no? Fem el debat, ho compartim amb el nostre alumnat, tenim aquest podcast que podem fer i després podem fer una reflexió del que s'està treballant o de l'argumentació, per exemple. Però, bueno, us recomanem que s'ho mireu. Que us ho mireu i que us apunteu a aquest curs d'estiu. Vale. Vinga, més coses. Fins ara hem vist tot el tema de matemàtiques, pensament computacional, que és un dels grans blocs que hem abordat aquest any. Tenim el d'AMI, que és una miqueta, és com molt més transversal. I ara anem a tot el que hem estat treballant aquest any de competències lingüístiques i maleta audiovisual. Per ja acabar, que ens queda un quart d'hora, vull dir que acabarem amb això. Vale. Compartís un segon que faré una coseta de la maleta, que també s'ha de dir que des de l'àrea nosaltres pensem treballar una mica també a donar una mica més de sortida a la maleta, oi, Maria? Per crear una mica més de... Intentarem fer una mica d'acompanyament, si pot ser una mica més intensiu, perquè el problema que té la maleta és que el primer cop d'ull sembla molt complex de fer servir. I després la gent que ja l'està fent servir veu que no, però és veritat que cal una primera aproximació i intentarem a veure en això posar-hi remei. Però un cop ja us atreviu, tenim, per exemple, el projecte de canal de reporters. Comparteixes tu o comparteixo jo, Felip? Comparteix tu, vinga, ja. Si ho tens aquí, doncs fantàstic. Canal de reporters, que és un projecte de periodisme escolar, que ja us n'hem parlat moltes vegades,
I com que ara ja comencem a anar una miqueta justets de temps, tampoc ens entretindrem molt, però el que promou és el desenvolupament de totes aquestes competències lingüístiques a través de propostes de periodisme escolar. Vale? I sí que ens agradaria ensenyar-vos aquest vídeo, Felip, perquè just divendres de la setmana passada vam fer la jornada de Canal de Reporters, la 4ª jornada, que és una mica el resum, no? o la punta de l'iceberg del que és tot aquest projecte de Canal de Reporters, que es va fer en 8 seus universitàries i que vam tenir la sort de que Infoca en va fer un programa i que el va emetre, si ho vam fer divendres, el va emetre dilluns, si no m'equivoco. Sí, i aquí podeu veure... Ho faig jo des d'aquí, espera. Sí? Vinga, vale. Sí. I que podeu veure que això, o sigui, és real, o sigui, és el que va passar i també us convidarem ara perquè la propera jornada ja serà l'any que ve, però que podríeu ser el vostre centre qui farà això que veureu. Si treballeu, si entreu en el projecte Canal de Reporters i treballeu, doncs... Aquest no és. Aquest, perdona. Aquest que posa Infoca. Esteu sentint l'altaveu. El magazín de ràdio del Canal de Reporters. Estem a la UAB, a la Universitat Autònoma de Barcelona, i estem aprenent a fer de periodistes. Tallers de ràdio i de tele, entre moltes altres coses. Així ha estat la cloenda del Canal de Reporters, la feina que durant el curs es fa en escoles i instituts per entendre la feina dels periodistes. Aquesta targeta ens l'han donat i ficar el nostre nom i els cognoms. Quan portes això et sents com un periodista de veritat. I no només s'hi senten, sinó que també proven la seva feina quasi, com la que fem cada dia als informatius, com a l'Infoca, per exemple. Que visitem les vostres instal·lacions. Al plató de televisió hem presentat una notícia llegint-la amb el prompter, aquest aparell que permet llegir mirant a càmera. Els nervis no hi faltaven. A la de la tele estava una mica nerviosa, però és molt guai. I alguna anècdota divertida amb el croma? Tampoc. No m'han avisat, doncs he vingut amb ropa verda. Doncs la camiseta no es veia i sols tenia cap i braços. El croma és l'eina que fan servir els programes de televisió per posar imatges al fons. Nervis també al taller de ràdio. M'he sentit com una miqueta avergonyida i amb una miqueta de nervios, perquè no sabia si em travaria o no. Però al final ha sortit tot bé. Nerviós, a tots ens ha costat molt perquè hem estudiat, hem treballat amb això. On també han parlat de la importància d'estar alerta davant les notícies que ens arriben, sobretot a través de les xarxes socials. Veiem coses a internet i no tot és veritat. Si en sabem, podem pensar millor, no creure en rumors i utilitzar les pantalles de manera responsable. No et creguis tot el que passa per internet, tot el que passa per les xarxes socials. Sembla veritat, però no ho és. Després d'aquest dia, potser n'hi ha que decideixen que seran periodistes de grans. Tampoc descarto ser periodista. Com noticiera o presentadora. La veritat, a mi m'agradaria ser astronauta. I per acabar, foto i vídeo de record. Doncs, com veieu, això... Ai, perdona. No, sí, és el que vas dir. I això sí, ho van fer a tota Catalunya. O sigui, van ser 8 seus, Girona, Lleida, Tarragona, Barcelona, 8 seus universitàries on havien representades totes les escoles de Catalunya. I va ser impressionant. I en aquesta jornada, aquí, quan heu vist que estàvem fent el taller de ràdio, és perquè durant el segon i el tercer trimestre han estat treballant un guió de ràdio com Déu mana i han fet periodisme. Han hagut de buscar informació sobre entitats o associacions del seu poble o ciutat que siguin voluntàries, no? Perquè aquest any la UNESCO ha establert l'any 2026 com l'any del voluntariat i, per tant, ens hem sumat a aquesta iniciativa de la UNESCO i ells han hagut d'investigar sobre quines entitats tenen a prop i han hagut d'elaborar el guió. Llavors, la gràcia és que en aquest projecte ho donem tot molt pautat. Per tant, els docents el que heu de fer és fer aquesta tasca, ajudar a l'alumnat a fer aquesta tasca, però no és una feina extra perquè el material ja ve donat. Sí, i a part que tenim la pàgina de Canal de Reporters i dintre d'aquí també està, igual que la mi, igual com tot el que fem, està superbé, un material molt ben fet i molt adient. Tenim la part que seria, aquí us podeu fer la inscripció, com ha dit la Maria abans, si esteu participant, podeu participar al Canal de Reporters. I després, dintre d'aquí, tenim materials per primària o secundària,
que també, si vas clicant el de primària, entraries dintre de l'Alexandria i dintre d'aquí hi està tot un curs que podem fer amb l'alumnat perfectament, que és Un curs que us podeu descarregar, si teniu un Moodle de centre, us el podeu descarregar i teniu tot el material. Sí, i que està, ja us dic que està molt ben fet. Teniu tot per mòduls, hi ha activitats interactives també, per treballar, aquestes són interactives, material extra, el llenguatge, o sigui, hi ha de tot, no? I programari, molt complet tot el que n'hi ha. I és un recurs, igual que tot el que tenim, accessible i que ho teniu aquí per poder-ho treballar directament. Que no es dona temps per fer dintre del projecte de Canal de Reporters, podeu investigar i a veure si us agrada i l'any que ve podeu participar. Però engrescar una mica dintre d'això del que seria el Canal de Reporters. Hem d'apretar una mica, Maria, perquè anem supermalament de temps. Doncs vinga. Altres coses que hem anat treballant i que tenen a veure amb les llengües i que això ens ho van compartir les companyes del Servei de Llengües d'aquí al Departament d'Educació i és formats i activitats al voltant d'una obra literària. Per tant, videopoemes, bookface, bookstagrams, booktubers, els nòlins literaris, els bibliotrailers, aquí són tot d'estratègies que en el fons el que ens permeten és treballar les competències lingüístiques, tant les comunicatives com també les d'expressió escrita. I aquí veieu que teniu tots els enllaços i, per tant, aquí teniu la informació necessària amb els materials que també tenen oberts en les companyes de llengües. De la mateixa manera, amb altres activitats, si recordeu, ens van estar explicant el Veu a Veu, que és el podcast de l'aula d'acollida, l'Enrola't, les propostes per a la biblioteca escolar, accions de conversa per fomentar tot el llenguatge oral i el conte audiovisual, que és una manera molt bonica de treballar la llengua a través també de l'art i de la plàstica. Sabeu també que el conte audiovisual forma part, és una de les modalitats dels Jocs Florals de Catalunya, per tant, si féssiu un conte audiovisual el podeu penjar i el màxim exponent, jo crec, aquí a Catalunya del conte audiovisual és una mà de contes. Llavors, aquí el que us expliquem és com a la teva aula, amb els recursos que tinguis en el teu centre i la maleta, com pots fer un conte audiovisual de la mateixa manera que fan una mà de contes. I llavors, si us hi fixeu, en tota aquesta estona hem anat parlant de llengües, hem parlat de matemàtiques, però en tota l'estona hem anat parlant de la competència digital de l'alumnat. I llavors aquí us volem explicar una novetat, és que si mireu en aquesta pàgina, que teniu aquí en l'enllaç, aquí hem afegit aquests apartats d'aquí, que són les 5 àrees de la competència digital de l'alumnat i que també són les 5 àrees de la competència digital ciutadana. Teniu enllaços per cada una d'aquestes 5 àrees aquells materials que tenen relació en aquesta àrea. Tenim la d'alfabetització informacional, que aquí us porta a la pàgina de l'AMI, la de creació de contingut digital i participació i col·laboració en línia l'estem construint, per tant, si entreu no veureu res. La de desenvolupament de solucions digitals és aquesta que us explicàvem al principi del pensament computacional, però si anem a la de seguretat, aquí sí que m'agradaria, aquí us hem preparat aquest catàleg, més enllà d'explicar-vos una miqueta, aquí, més enllà d'explicar-vos una miqueta en què consisteix tot el tema o quins són els àmbits claus de seguretat, us hem preparat aquest catàleg de recursos. Ui, que sembla que la pàgina no existeix. Ui, ara he quedat malament. Ho hem enllaçat malament, ara ho arreglem. Però aquí és un catàleg de tots aquells recursos que tenim des de l'APDeCAT, l'Agència de Ciberseguretat, que tenim des de nosaltres mateixos com a Departament d'Educació o altres entitats que tenen a veure amb la protecció de dades i seguretat en les xarxes, són aspectes que us poden ajudar per treballar a l'aula. Per tant, tenim des de vídeos, des d'activitats, jocs, etc. I això és una novetat que ara us la volia ensenyar, però no... ho hem enllaçat malament. Ara ho arreglem. Abans no s'acabi la sessió, estarà arreglat. D'acord? I l'altre material que també us vam presentar és el que ens ajuda a les eines de la programació i la diagnosi de la competència digital, que si anem en aquesta pàgina, això ja... en aquesta, perdoneu. En aquesta.
Ara, és que en tinc tantes que em perdo. En aquí teniu les orientacions de la competència, que això segurament ja ho coneixeu, les competències i els criteris d'avaluació de la competència digital de l'alumnat, el desplegament i seqüenciació dels sabers, per tant, si estic en una escola, què és el que he de treballar a primer, a segon, a tercer, a quart, a cinquè i a sisè, i si estic en un institut, el que he de fer a primer, segon, tercer i quart de l'ESO. I després teniu aquestes eines per a la diagnosi i la programació, és a dir, ens permet fer una anàlisi de com està ara mateix al centre el desenvolupament de la competència digital i com jo ho puc programar, tant per primària com per secundària. D'acord? I res, ens queden 3 minutillos. Hauries de passar el que seria el formulari, no? Sí, el formulari d'assistència està a la pàgina web, ara també l'activarem. Actualitzo aquest enllaç que no està ben i obro el formulari. I res, simplement el que volíem ara en aquesta última sessió és que d'aquí fins a que comenceu les vostres vacances, que us pugueu mirar tots aquests materials que els teniu concentrats en una sola presentació, perquè de cara a l'inici del curs vinent tingueu a l'abast tot el material que des de cultura, des de l'àrea de tecnologia digital i tecnologia educativa i digitalització responsable, perdoneu, que és que ens han canviat fa molt poc i encara em perdo, i me'n vaig a cultura digital, que és el que érem abans. Doncs posem a l'abast de tots els docents perquè pugueu implementar a l'aula, sense necessitat que vosaltres hagueu de crear molt material. I ens semblava que un dia com avui era interessant poder-vos-ho recopilar i fer una miqueta de memòria. Sí, i penseu que és això, que és una oportunitat. No ho veieu com una altra cosa més, sinó que ara que amb tots els recursos que n'hi ha i que està tot ja fet, pràcticament, és una oportunitat per dur a terme durant el curs que ve. Ja sé que hi ha moltes coses i fem moltes coses, però si ho podeu veure com una oportunitat, serà genial. Correcte. I ja teniu el formulari d'assistència i valoració actiu. Teniu fins al 31 de maig per poder-lo completar, que sabeu que sempre us la deixàvem d'una sessió a l'altra, com que aquesta és l'última, és fins al 31 de maig. I crec, Felip, que ja no ens queda res més per explicar. Ha sigut un plaer acompanyar-vos a les comissions digitals de centre al llarg de tot aquest any. Esperem seguir-nos trobant com a mínim en els seminaris web del curs vinent. Sabeu que, com us he comentat al principi, certificarien 10 hores. Si algú vol anar als territorials, tot i que s'abordaran, en moments s'abordaran temes de les coordinacions digitals, però si voleu anar-hi teniu les portes obertes. I res, esperem que tingueu un molt bon final de curs, que tingueu encara un millor estiu, tot i que encara ens queda una mica lluny, però com que ja no ens veurem més, us desitgem que carregueu piles, que prengueu el sol, que desconnecteu, que us pugeu a la muntanya, que us banyeu al mar, que viatgeu tant com pugueu, o que us quedeu a casa tranquil·lament, gaudint d'una bona lectura. I esperem retrobar-nos amb tota l'energia del món l'1 de setembre per iniciar el curs 26-27. Sí, Felip? Espero que sí. Doncs vinga, moltíssimes gràcies i que tingueu un molt bon final de curs. Moltes gràcies a tots. Adéu, que vagi molt bé.